L'estiu de la veritat de David Balaguer és el llibre del que vinc a parlar-vos avui. Primer de tot, he de destacar que m'ha agradat molt i que és una publicació molt recent, ja que és d'aquest mateix any, 2023. De què tracta? Doncs és un conjunt de relats curts en els quals veiem que hi ha protagonistes doncs, com algunes sensacions o sentiments que podem viure en molts moments, com per exemple tenim aquí la por, la velocitat, i aquests serien només dos de tots els exemples que hi ha en els 13 relats que tenim en aquesta mateixa obra. El que m'ha agradat ha sigut el tipus de to. Crec, i això és una percepció molt subjectiva, que és literatura catalana-catalana, en el sentit de... el tipus de narrador és absolutament irònic, sarcàstic, i crec que aquest és un tret molt característic de la literatura catalana, com a mínim en el plànol contemporani. I això m'ha fet també sentir-me identificat d'una manera més fàcil amb el personatge i amb el que deia en cadascun de tots els contes que tenim aquí. A part d'això, m'ha agradat perquè la manera com està escrit fa que sigui d'una lectura àgil, i el fet que siguin relats curtets, que potser el més llarg té 20 pàgines i el més curt una, fan que tu puguis triar quan llegeixes. Si tens 10 minuts, doncs et posaràs en un relat més curt, i si tens més estona, en un de més llarg. I pots pausar perquè són històries que comencen i acaben. No sé, a mi se m'ha fet molt amè, així que felicitats, David, perquè has fet una obra superxula i ja està, a llegir-la. Jo la recomano molt. Adéu!